El company inseparable del Carnestoltes han estat les gitanes, sobretot antigament. Per això la colla de gitanes, que actualment viu un bon moment, va voler tornar a organitzar una ballada de la Roda del Vallès després d'una dècada d'absència. La cita va ser diumenge al pavelló poliesportiu. Unes 400 persones van seguir la jornada. Prop de 150 dansaires de gitanes van ballar al pavelló poliesportiu 10 anys després. Es recuperava d'aquesta manera l'actuació inclosa a la Roda del Vallès, que agrupa diversos pobles que mantenen aquesta dansa. Una dansa més que Santa Eulàlia va fer coincidir amb el Carnestoltes, festa amb què les gitanes mantenen una tradició històrica. El pavelló va acollir l'actuació de 9 grups de petits, mitjans i grans que provenien de la Llagosta, Santa Perpètua de la Moguda, Lliçà d'Amunt i Santa Eulàlia. Precisament la colla Santa Eulàlienca va portar-hi els 3 conjunts de què disposa l'entitat. Els xics, els petits que estrenaven vestit, i els grans que ara mateix són els més nombrosos amb 14 parelles i que van ser els encarregats de tancar la ballada. A Santa Eulàlia hem ballat una entrada molt llarga perquè aquí és típica i només la ballem aquí perquè és molt cansada i després, com que érem 28 balladors, hem sortit tots. Després hem ballat el xotis, però hem hagut de descansar uns quants. També és el xotis que ballaven fa molt temps els nostres pares i avis i els que havien ballat. Hem ballat la catxutxa i la polca, que fa 3 o 4 anys que la ballem. Això la colla dels grans. Els petits i els xics tenen una polca també que la fan nova i també l'han ballada. La colla Santa Eulàlienca espera poder organitzar una nova trobada de la Roda l'any vinent. La de diumenge, que va comptar amb la música en directe de l'Orquestra d'Ècaros, va seguir la litúrgia que mana la tradició. Vestits vistosos, espardenyes i les inseparables castanyoles que van repicar, sobretot, a les parts mudes del xotis. Aquest ball i fins completar-ne 42 s'hi van afegir parts de 3, catxutxes, jotes o polques. Tot seguit amb atenció per les 400 persones que es van concentrar al pavelló i per una presidència encapçalada per l'alcalde i farcida de regidors de l'Ajuntament. Entre les curiositats de la jornada, 2. El lliurament a les colles convidades d'una auca del Ball de Gitanes del Vallès que es va elaborar l'any passat amb motiu de la segona trobada infantil de la comarca i 2. La presentació d'un petit diablet local a la sortida amb què la colla de Santa Eulàlia es va acomiadar del públic. Per cert que les gitanes de Santa Eulàlia ballaran. En altres trobades de la Roda, el 22 de maig participaran a l'actuació de final de temporada a Montserrat.